Selena Gomez ho tenia tot, o gairebé tot. Fama, diners, milions de fans... Però ara fa 2 anys, aquesta cantant i actriu va cancel·lar una gira perquè estava deprimida. La raó, de fons, que va confessar més tard, s'havia convertit en una addicta al mòbil. N'estava tan pendent que li va acabar xuclant tota l'energia. I aquest perill d'addicció entre joves, nens i adolescents és el que ha posat sobre la taula 2 fons d'inversió que tenen 2.000 milions de dòlars en accions d'Apple. Han fet el gest inèdit d'enviar-li una carta. Hi ha una clara necessitat que Apple ofereixi als pares més eines perquè s'assegurin que els joves consumidors utilitzen els vostres productes de forma adequada. Fer-hi front ara millorarà el valor a llarg termini per a tots els accionistes. Apple els ha contestat que des del 2008 no para d'oferir eines als pares perquè controlin què fan els fills amb els mòbils. Pocs neguen, però, que molts nens d'avui en dia es passen masses hores enganxats, amb l'afegit que ningú sap quin impacte tindrà això en el seu desenvolupament. I això ens porta a una hipòtesi que podria fer molt mal a les tecnològiques. I si amb el temps s'acabés demostrant que Apple, Facebook o Instagram dissenyaven a consciència productes addictius perquè la gent els consumís més? Hi ha un precedent important, la indústria del tabac, que dècades després va haver de compensar les víctimes per no haver-les advertit que els seus productes creaven addicció. Cesc Robertem, TV3, Washington.